La història de l'edifici modernista de l'Hospital de Sant Pau a Barcelona no s'explica sense el mecenatge del banquer Pau Gil i Serra, nascut a Barcelona l'any 1816 i cofundador i copropietari de la Banca Gil, a París. La història entre Gil i l'Hospital de Sant Pau comença durant la dècada de 1890. Gil feia més de mig segle que vivia lluny de Barcelona, però mai havia oblidat la seva ciutat de naixement i sempre havia conservat les amistats de la infantesa. En aquells moments, el vell hospital medieval de la Santa Creu, situat al carrer del Carme, es mostrava totalment insuficient per a donar servei a una ciutat que havia superat el mig milió d'habitants. Aquest important dèficit sanitari despertaria l'interès i la preocupació de Pau Gil, fins al punt que quan va fer testament, el projecte de construcció d'un nou hospital es convertiria en el principal beneficiari de la seva immensa fortuna patrimonial. Pau Gil moria a París l'any 1896 i quan es va obrir el seu testament es va fer públic que les seves darreres voluntats havien estat liquidar el negoci i destinar la meitat del patrimoni resultant a la compra d'uns terrenys i a la construcció d'un nou hospital. Complimentats els tràmits, va quedar un import de 3 milions de pessetes de l'època, l'equivalent actual a uns 30 milions d'euros. Amb aquella formidable donació, l'any 1902 es compraven uns terrenys a la dreta de l'Eixample i s'iniciaven les obres del nou Hospital de Sant Pau. L'obra de construcció de l'Hospital de Sant Pau va ser dirigida per l'arquitecte modernista Domènec i Muntaner. Passat més d'un segle de la seva construcció, l'Hospital de Sant Pau no és només un referent hospitalari punter, sinó que també és un element destacadíssim del patrimoni arquitectònic monumental de Catalunya i una importantíssima font d'ingressos per la indústria turística de la ciutat.